El Museu de Montserrat, a l'espai de la finestra oberta, al dipòsit de reserva, mostra fins a la Setmana Santa una obra del pintor Pere Daura. Es tracta d'un oli sobre tela que porta per títol El davallament de la creu de Rubens, que va donar la filla de l'artista. La relació de Daura amb Montserrat ve arran del seu primer èxit professional, quan va guanyar el Premi Montserrat Bisp pels Artistes Catalans el 1931, dotat amb 5.000 pessetes, que li va permetre viatjar i formar-se. El menorquí Daura havia estat un pintor abstracte del Cercle Carrer. Va marxar als Estats Units, on va continuar pintant i va establir la seva residència a l'estat de Virgínia fins a la seva mort l'any 1976. Aquest quadre, El davallament de la creu de Rubens, el va fer per demostrar als seus alumnes de pintura a la Universitat de Richmond que els clàssics, interpretats a la manera moderna, tenien un valor que perdurava en el temps. Encara que un modern els interpreta, els reinterpreta, doncs sempre els volums i el contrapès, els cromatismes, les sinfonies de colors són reeixides i això aguanten i tenen un valor perenne. Es pot veure doncs, el mestratge de Daura, el color de Daura del fauvisme que encara perdurava i al mateix temps la composició sàvia que la sap transmudar i fer-la moderna. Pere Daura és un artista molt representat al Museu de Montserrat, amb obres de totes les seves èpoques. La seva filla, Marta Daura, va donar l'any 1995 una vintena de quadres a Montserrat, entre els quals aquest, que es pot veure a la finestra oberta, i també va contribuir en el finançament per la creació d'una futura sala d'exposicions temporals que va veure la llum l'any 2004.